El que tenim és un president que ha passat de tenir una còmoda majoria electoral a perdre la majoria social. El que tenim és un president que va prometre llibertat i confiança i que ha donat repressió i mentides. La promesa de grans pactes socials ha acabat en un enfrontament educatiu sense precedents a les Illes Balears, amb manifestacions multitudinàries contra les seves polítiques, com la que es va viure a les quatre illes el passat 29 de setembre. 100.000 persones, senyor Bussà, 100.000 persones que per vostè no existeixen perquè avui matí ni tan sols els han mentades. 100.000 persones que, segons vostè, anaren manipulades. Què passa? Que totes que no pensa com el senyor José Ramón Bauzá està manipulat? No insultis la intel·ligència dels ciutadans, per favor. I sobretot, li ha costat dos mesos pair aquesta manifestació i ha hagut d'anar a Madrid a donar la seva versió d'aquesta manifestació. Reflexiona-hi. Prometent normatives educatives que serien fruit del consens perquè no canviessin en l'alternativa política. I en lloc d'això, el que fa és imposar el seu decret de trilingüisme en contra de l'opinió de tots els professionals de l'educació, la universitat, l'assemblea de docents, els sindicats, els directors, en contra dels estudiants, en contra dels pares i mares. Prometé també regeneració política. Avui matí ha brevetjat de les seves profundes conviccions democràtiques i que aposta pel diàleg. Quin cinisme. Quin cinisme, senyor Bussà. Senyor Bussà, una vegada li vaig dir que vostè estava segrestat pel sector més radical del seu partit. Me vaig equivocar. Vostè encapçala el sector més radical del seu partit. I el que és pitjor, no ha dubtat en crear una fractura social per motius partidistes. Perquè, senyor Bussà, les seves obsessions ideològiques li fan perdre de vista quins són els verdaders problemes d'aquest país. Que no són els llaços de les escoles o no és que el castellà estigui en perill en aquest país. No, les mares que no poden pagar llibres dels seus fills, els nins i nines que arriben a escola sense berenar, la gent que no té feina, la gent que no té cap prestació, la gent que està perdent casa seva, els empresaris i autònoms que han de tancar, i sobretot, els que ho han perdut tot. Els que han caigut en la pobresa, que són un de cada quatre ciutadans de Balears que estan en risc de pobresa, senyor president. Són tots aquests que has esmentat ara, són precisament d'aquelles persones en què vostè avui de matí no n'ha dit ni una sola paraula. Perquè la seva prioritat mai han estat els ciutadans. La prioritat del president Bauzá és José Ramón Bauzá. Què podem esperar d'un president que menysprea la nostra cultura i els nostres creadors? Què podem esperar d'un president que pagui amb els doblers de tots els ciutadans les seves querelles particulars? Què podem esperar d'un president que, com a entera balla, cobrava dedicació exclusiva sense posar un apotecari substitut a la seva apotequeria, tal com li obligava la legislació farmacèutica? Què podem esperar d'un president que menteix a la seva declaració de béns? Què podem esperar d'un president que la legislació li obliga a triar entre els seus negocis o la presidència? I no ho fa, no tria. Després de tot, no li convé gens triar, perquè administra una de les apotequeries de les Illes Balears que més facturen el seu propi govern. Què podem esperar d'un president que s'amaga? Un president que ja no va allà on se pugui trobar gent d'esquerrer. Un president que pot anar a fiestes de blanco, però que no van als pobles perquè no el xildin. Un president que visita escoles a l'estranger, però no visita les escoles de les Illes Balears. Un president que quan pot fuig d'aquest Parlament, però té temps per anar a festes a Madrid. La setmana passada ni tan sols va ser present a la votació dels seus pressupostos, una de les votacions més importants de l'any. No s'amagui, senyor president, passegi pels carrers i escolti a la gent, perquè un president il·luminat i amagat, rodejat d'assessors inútils, no és bo pel país. I això és el que ara tenim. Miri, des del grup més no ens conformem en la situació que vostès ens volen deixar. I per això no deixarem de fer propostes per avançar en democràcia, en participació, en transparència, en benestar social, per un model econòmic diferent que no estigui en el servei dels de sempre. Aquest govern ha demostrat la seva submissió i la seva renúncia. La submissió a Madrid i en el Partit Popular de Madrid. I la renúncia a fer política i a treballar per sortir de la crisi i a generar prosperitat compartida. Han de donar respostes per lluitar contra la crisi econòmica i social
amb propostes que tinguin com a prioritat els interessos de les persones i no dels mercats financers o de les grans corporacions, per fomentar un model econòmic propi, arrelat i centrat en aquest país, que en els temps que porta progrés i benestar promogui la justícia social. Un model sostenible, compatible amb la defensa del territori i del medi ambient, i per això cal invertir les prioritats. Una altra proposta si volem avançar en democràcia, el dret de decidir. Els ciutadans i ciutadanes de Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera, venguem d'on venguem, hàgim nascut on hàgim nascut, hem de poder prendre les decisions sobre tot allò que ens afecta. Hem de poder decidir quina part dels nostres imposts se destina a la solidaritat amb la resta de pobles de l'Estat i del món i quina part se dedica a finançar la nostra sanitat pública, el nostre sistema educatiu, els serveis socials. Hem de poder decidir si volem utilitzar els nostres dobbers per rescatar bancs o per rescatar persones. Hem de tenir el dret de decidir si volen continuar dins un estat que ens ignora cada any en el pressupost general de l'estat o si volen fer els nostres propis pressupost generals. Han de tenir dret de decidir si volen continuar amb una monarquia desprestigiada i anacrònica o si volem elegir democràticament en el cap d'estat. S'ha de poder decidir tot, i tot s'ha de poder decidir des d'aquí. El país necessita un model econòmic propi, un projecte de país propi i una estratègia política pròpia per fer possible el futur. El país necessita confiança, ambició i compromís. I estic convençut que el país se'n sortirà, perquè tenim gent innovadora, gent amb ganes, gent emprenedora, gent preparada. Sempre m'ho han sortit. Tenim empresaris, treballadors, professionals, decidits a tirar cap endavant perquè siguin capaços entre tots de construir un futur millor. Ara bé, tot això no mos ho donarà vostè, senyor Bauzà. Tancat en la seva guàrdia de corps en el búnquer desconsolat i obsessionat en fer callar qualsevol veu que discrepi del pensament únic dictat des de la dreta, l'únic que mos està donant són polítiques per eliminar tot allò que mos configura com a poble. Qualsevol espai de participació ha estat eliminat. El Consell Econòmic i Social, el Consell de la Joventut, li lleven competències en el Consell Escolar, els hi molesta el Consell Consultiu. Han estat a punt de fer desaparèixer l'orquestra sinfònica. Tot allò que mos configura com a poble els molesta. Però, a més, a vostè no li interessa la democràcia, només li interessa el poder. El sistema democràtic només és el mitjà per aconseguir el poder, perquè l'única prioritat del president Bauzà és José Ramón Bauzà. I senyor Bauzà, si vostè menysprea el país que governa, si menysprea la democràcia i si no li interessa el benestar de la majoria, no mereix ocupar ni un minut més la presidència del govern.